Nosaltres farem també la vaga general, però pensem que hi ha una situació, sobretot de molts anys enrere, que els pactes socials, els convenis que els sindicats majoritaris han pres a les empreses han donat molt suport a que hi hagi aquesta reforma laboral i que també hi hagi una resignació i poca motivació per fer la vaga general amb molts treballadors.